Les vies quedaran delimitades per un mur nou, tot plegat per integrar les instal·lacions dins la ciutat. Des de fa uns dies han començat les obres d'enderrocament del mur que delimita les instal·lacions de l'estació de Renfe a Vic. Aquestes obres formen part d'un ambiciós projecte de reordenació de l'entorn de l'estació. En els terrenys que ocupa aquesta nau, que també ha començat a ser desmantellada, s'hi construirà un aparcament per als usuaris de la línia, que serà gestionat per Renfe. A més, també s'enderrocaran dues naus més petites i es construirà un nou mur per delimitar l'espai de les vies. En una segona fase s'ampliarà 4 carrils al carrer que hi ha davant de l'estació i es completarà així la circunvalació de la ciutat. També es construirà un passeig central de vianants que unirà l'estació amb la central d'autobusos i l'àrea de serveis del Sucre. Hi ha una primera fase que és aquesta d'enderrocament del mur i trasllat d'aquest mur per tancar les vies d'accés actuals, que aquesta sí que ja, com es poden veure, s'està executant, i la resta, que aniria amb 3 fases més, es preveu la finalització sobre l'any 2000, o sigui, a finals de la propera legislatura, de l'any 95. L'Ajuntament de Vic havia sol·licitat anys enrere el soterrament de la línia de tren en el tram que passa per la ciutat. El projecte, però, resultava molt car. Finalment, Renfe i Ajuntament tiren endavant aquesta altra opció que permet una integració més adequada de les instal·lacions dins la ciutat.